Mentre l'equip de segona no ofereix bones vibracions a nivell de joc, el jove conjunt de tercera que dirigeix Santi Álvarez es mostra molt competitiu i, tot i la seva joventut, és capaç de jugar amb qualsevol adversari a un ritme moral. Malgrat ocupar zona de descens ara mateix, la plantilla badalonina espera que amb el treball que s'està fent i la il·lusió que respira en el vestidor, els resultats arribaran. Jugar contra equips que són tops a la categoria com Sant Andreu, Ospi, Europa, Europa que ve de baixar de segona B, per nosaltres i gent tan jove com nosaltres és un estímul, perquè nosaltres veiem que la diferència d'edat per nosaltres no es nota, perquè nosaltres sortim amb les mateixes ganes, inclús amb més ganes en aquests partits, però bueno, nosaltres sabem que són els favorits, però per nosaltres no hi ha cap favorit en tota la lliga. El club de futbol Badalona es desplaçarà diumenge al camp municipal de Riudarenes per enfrontar-se al Girona B. Serà a partir de les 12.